La fórmula mitjana sí ens serveix per fer la mitjana d'un número de valors d'un sol criteri. Aquí tenim unes dades de l'avaluació d'uns alumnes i aquestes dades estan barrejades. Estan separades per assignatures i volem saber la mitjana dels alumnes. La fórmula funciona de la següent manera. Escrivim mitjana sí i obrim parèntesi. Seleccionem les dades de la columna alumne. I seguidament seleccionem la cel·la amb l'alumne que volem cercar. Punt i coma, seleccionem les dades de la columna nota, tanquem parèntesis i ja ho tenim. Afegim els decimals i comprovem que ho hagi fet bé. Amb la tecla control premuda seleccionem les notes de l'alumne Laura i comprovem que dona el mateix resultat. Fixem els rangs amb la tecla F4 per poder arrossegar la fórmula. I ja podem arrossegar-la. Comprovem que corresponguin les cel·les que volem cercar i ja ho tenim. Amb la fórmula mitjana sí conjunt podem trobar la mitjana dels valors de més d'un criteri. Aquí, per exemple, volem saber la mitjana de cada alumne en funció de l'assignatura. Aquesta fórmula funciona de la següent manera. Primer posem la columna nota, que és d'on volem treure la mitjana. Després li diem que de la columna alumne escolli Laura i de la columna assignatura escolli llengua catalana. Tornem a fer la fórmula perquè es vegi bé. Escrivim igual mitjana sí conjunt i obrim parèntesi. Seleccionem les dades de la columna nota. Punt i coma, seleccionem les dades de la columna alumne. Punt i coma, seleccionem l'alumne Laura. Punt i coma, seleccionem la columna assignatura. Punt i coma. Seleccionem la cel·la de l'assignatura, tanquem el parèntesi i ja ho tenim. Traiem els decimals que sobren. Fixem els rangs amb la tecla F4 i ja podrem arrossegar la fórmula. Aquí hem posat una llista desplegable per canviar d'assignatura. Per acabar fem una petita comprovació per veure que funciona bé. Sempre va bé comprovar-ho d'una altra manera. Veiem que dona el mateix resultat, per tant ens ho ha fet bé.